Odens el considera un dels millors poetes del segle XX. És un poeta anglès nascut el 1907, mort el 1973. I, en anglès, com he dit, però es nacionalitza com a nord-americà l'any 46, 1946. Per tant, ja d'entrada, es podien establir dues etapes a la seva vida i a la seva obra, no? L'etapa anglesa i la nord-americana. Això ja seria una cosa. N'hi ha més, n'hi ha més. Hi ha més divisions que es poden fer amb la seva vida i amb la seva obra. Per exemple, ja veurem, ell comença escrivint, quan és molt jove, uns poemes molt experimentals, inspirats en Eliot, sobretot, un altre dels seus noms de la poesia del segle XX. Després canvia d'estil, passa a escriure en un estil molt més planer, aparentment molt més assequible, sí. Està influït pel marxisme i la psicoanàlisi fins que, coincidint en bona part amb el seu, diguem-ne, exili americà als Estats Units, llavors té una mena de conversió religiosa i la seva obra passa a estar molt marcada per aquest fet. Per tant, hi ha diferents obres, sí? Hi ha diferents etapes. El que us diré ara, dedicaré a seguir força aquest llibre, que és el que vam editar a Papers de Varsàvia, perquè els articles que vam carregar, especialistes mundials, estan ordenats cronològicament a partir de les diferents etapes de l'Odin. I n'he seguit bastants dels articles que trobem aquí. He dit que fa un moment que Odin escriu en un estil, almenys la part més coneguda, més important de la seva obra, en un estil en principi planer, principi assequible. Per tant, molts dels seus poemes són en principi fàcils d'entendre i d'interpretar. Només un petit advertiment, això és veritat, no en tota la poesia d'Odin, després ho veurem, que hi ha poemes més difícils que altres, però sí que en veurem molts. De fet, tots els que teniu a les fotocòpies són poemes bastant assequibles, bastant clars. Però haurem de fer alguns matisos en aquesta qüestió. És a dir, Odin, amb la seva poesia més coneguda, segueix una línia que és molt anglesa, de llenguatge planer i de parlar de la pròpia experiència, experiència humana més comuna. En això crea una certa escola, un poeta posterior que anglès també, que és Philip Larkin, que aprofundeix una mica en aquesta línia i va més enllà encara, una poesia fins i tot molt satírica. Ja veurem que l'humor també apareix. Odin és un dels registres que ell fa servir, un humor crític, però després ho és també i molt al davant. Ara bé, això que sembla que en principi és una poesia, diguem-ne, fàcil, entre cometes, ja veurem que de vegades pot enganyar una mica. A mi de vegades em fa pensar una mica en un poeta català, que és el Gabriel Ferrater, que sóc el que coneixia molt bé Odin. Gabriel Ferrater és un poeta que quan comencem a llegir-lo, sobretot si comencem pels poemes més coneguts, sembla fàcil. I quan continuem, en realitat, el que veiem és que és extraordinàriament difícil. Té un poema de Ferrater que es diu In Memoriam, comença dient, és un poema molt llarg i narratiu, comença dient: quan va començar la guerra jo tenia 14 anys i 2 mesos. De primer no em va fer gaire efecte. Va dir, senyor, pinta la seva vida, això. És molt senzill. I després anem veient que en realitat tot és molt més complicat. No passa tant això, però veurem que hi ha poemes seus que, en fi, no es pot dir precisament que siguin fàcils. Ja veurem que hi ha de